Són alguns dels aspectes socials que han sortit al carrer també aquest dimecres. Els treballadors han tornat a portar a Vilanova la seva reivindicació, com cada primer de maig, per reivindicar la lluita de la classe treballadora. Sota el lema "La Unió fa la força", des de la plataforma sindical anticapitalista, diverses organitzacions sindicals s'han volgut fer visibles les seves reivindicacions laborals i socials, denunciant la precarietat de la classe treballadora. La CGT, la Intersindical, el Sindicat Ferroviari, Coves i la Coordinadora Obrera i Sindical han liderat aquesta marxa pels carrers de la capital del Garraf. Reivindiquen condicions de treball i de vida dignes i garantir també el dret a l'habitatge. Els manifestants consideren que la classe treballadora està cada cop més empobrida per la inflació i l'augment de preus. Denuncien també la retallada dels serveis públics. També reclamen polítiques mediambientals per lluitar contra l'emergència climàtica i la sequera i la derogació de la reforma laboral per una nova que redueixi la jornada laboral i doni més força a la negociació col·lectiva. La manifestació feia ahir un recorregut pels carrers de Vilanova fins a arribar a la plaça de la Vila, on s'hi va llegir un manifest.